L'argenteria és l'art i l'ofici de treballar l'argent, l'or, el platí i d'altres metalls fins. També es coneix per argenteria l'obra de l'argenter, l'obrador i la botiga de l'argenter, i també la brodadura amb fils d'argent o d'or. D'altra banda, la joieria també en forma part. L'argenteria es destina principalment a la decoració d'edificis que poden ser religiosos o no i a habitacions particulars. El carrer que va des dels Quatre Cantons a la Rambla de la Llibertat té el nom oficial de carrer de l'Argenteria. L'origen del nom prové d'haver-s'hi establert alguns obradors d'argenters. La documentació històrica el considerava, abans de la construcció de les cases de la banda de l'Onyar, indistintament un carrer o una plaça, i així al segle XIII era anomenat plaça de la Palla. Els argenters, que constituïen un grup sòlid i prestigiós que gaudia de pes específic en el poder municipal, varen establir-s'hi extenent-se des de la Cort Reial i llavors va rebre el nom de l'Argenteria Nova, mentre que de la Cort Reial en van dir l'Argenteria Vella. La festa de Sant Agustí, patró del carrer de l'Argenteria, es celebrava el diumenge després de la diada assenyalada al calendari. A l'illa de cases que dona al riu encara hi ha una fornícula justament al carrer de l'Argenteria número 21 que conté una imatge del sant patró. A la tarda, enmig del carrer, era elegit un rei de la festa, el qual tenia permissió fer tantes extravagàncies com podia i comunicar l'alegria als veïns durant tota la festa. Aquest personatge rebia el nom de Tarlà i assistia a totes les gresques que se celebraven durant la tarda. L'elecció del personatge, però, es va anar perdent i posteriorment va ser substituït per un ninot de roba penjat en una barra entravessada entre les cases del carrer a l'altura del primer pis, que fent rodar la barra a la manera d'un torn, el ninot, d'estatura i forma d'home, fa unes contorsions que fan l'alegria de la mainada i dels grans.